Hola a totes i tots. Hola. Soc la Leopolda Olda. Soy una activista feminista i LGBT. Avui us vinc a parlar d'un concurs. I aquesta és la meva proposta pel concurs Reimagina't. Queremos ver historias reales, queremos ver vuestras historias. Comencem. Aquest cop hi ha un tema, que és els esports. Nuevos puntos de vista, nuevas perspectivas. Vídeos lliures de sexisme i d'estigmatitzacions. Aquest projecte és una molt bona experiència perquè permet connectar dos mons com l'audiovisual i el feminisme. Es dona a conèixer les desigualtats que vivim en el nostre dia a dia, poder fer arribar aquesta informació al màxim de gent possible. Quan es sap que existeix una cosa és quan pots intentar canviar-la. Tothom tornem a fer vídeos? Va, deixeu de mirar-me a fer vídeos,